una barreta de fruita 100% natural, no té res de sucres afegits, ni res més enllà que la pròpia fruita. És l'evolució de la fruita semideshidratada. Nosaltres vam llançar la fruita semideshidratada farà 3 anys i a base de participar en events esportius i recollint el que ens explicaven, el que ens demanaven els atletes, ells deien, ostres, si això ho tinguéssiu en forma de barra, seria per nosaltres molt més manegable a l'hora que vas a competir, a córrer, etc. I aquí és d'on fas el clic amb el tema aquest de la innovació, quan aquesta curiositat et fa ser tenir aquest puntet de valent i anar endavant i es començar doncs, a buscar maneres d'aconseguir el que el consumidor està buscant una miqueta. No? L'App NatureChef és una aplicació que va néixer fruit de la demanda dels nostres clients que necessiten informar a la restauració i al client final de quin és el producte disponible que hi ha en cada moment de bolets silvestres. D'aquesta forma, escurçant la cadena d'informació, pensem que podem accelerar el procés de venda, de forma que el restaurant sap que està disponible i pot fer la comanda directament al seu fruiter o distribuïdor. La innovació, per nosaltres, és supervivència. Si no innoves, si no fas les coses diferents, si no ets millor cada any, al curt termini pots sobreviure, però a la llarga no tindria sentit. És una gran iniciativa perquè permet a les companyies assumir el repte i fer-ho, o sigui, fer el deployment, no?, a l'organització. Si tu no tens un equip suficientment curiós, és molt difícil que tu trobis vies per innovar. Per mi, els Premis Innova és una molt bona iniciativa de Mercabarna que focalitza en el que tota empresa ha de fer, que és cada any fer les coses millors, cada any millorar, cada any buscar-se nous reptes. Mercabarna, hi ha moltíssimes empreses que innoven i jo penso que moltes d'elles inclús no en són ni conscients.